De cagarneres, sapeu per la nota, avui anem a menjar uns productes que hem comprat de l'olivera de Simuseros que se diuen Vita Gines Ponte. Són tres tipus de baetxo, millor dit, uno fet en allioli, altre en ceba i passes i altre en tomata. La totalitat d'aquestes tres coses costa de 7 en 15, mireu. Això va tot el pes, val? I val el quilo, exactament el quilo, a 34,99. Anem a emplatar-ho cada uno i anem a provar-los. I altra cosa, tots aquests productes té un cuiner professional que allí ho cuina i ho fa molt bo. A part d'això té moltes més coses i poquet a poquet, clar, anirem provant-les totes i el nostre veredicte. Anem a emplatar. Pues la vam emplatar ja, com vegeu, i ho hem compartit per a mi i per la meva dona, que si darrere la càmera, i anem a provar-ho. És un pisto, mireu, se desfan les llasques de la baixo, se desfan, mireu. Com vegeu, mireu. Anem a provar-ho. El pisto està... Se desfà la boca, se nota les llasques d'una qualitat suprema de la baetxo. La veritat és que molt bo, No està salat, No està gens salat, això és l'important. El pisto està boníssim. El pisto està molt bo i la baetxo està molt, molt, molt ben fet, Me deia que aquesta baetxo és d'Islàndia, si no recordo mal, A part d'això tenen diverses parades a part la que tenen en el Museros, en el cas central crec que tenen una i en el Cabanyal una altra, si no recordo mal, Un pelet de antadors, però quan apenes, la veritat està molt bo, Està boníssim. Se desfà en la boca. Aleshores ja anem acabant d'este plat, ja anem a emplatar l'altre i anem a provar-lo. El següent que hem comprat és una baetxo en ceba potxaeta, en unes passes i uns pinyonets. El pinyonet, crec que este pinyonet no és espanyol, Este pinyonet és xino, Molt poquet, molt xicotet i molt redonet, mireu. És un pinyonet xino, Este pinyonet és de pitjor qualitat. Este està a 60 euros el quilo i l'espanyol està a 100. Este és de pitjor qualitat. Anem a provar-ho. L'hem compartit, la he hecho per cada un, aunque veu poquet en el plat, però és que està compartit. I anem a provar-lo. Com està fet la baetxo. Ja té un punt diferent. Està potxaeta, però no molt, Està bona. Un pelet al dente, però molt bona. No és una ceba caramelitzada, és una cebeta potxaeta. Y el punt de la baetxo pues está impecable. Así com si la baetxo haguera soltat un poc més i ese colágeno se diu. A mi el que més m'ha agradat és el pinyonet, el de tomata, A mi este m'ha sorprès, m'agrada. L'altre per sucar un poc de pa, saps? A mi millor. N'ha provat la ceba potxaeta, poquet, i notes, quan tens la musega se nota, notaràs un quart d'hora, 20 minuts al foc. També du raïm. Claro, també porta raïm, Això són passes, que és diferent, Volia, porta el que és, mai l'havia vist jo, Ixe raïm tan xicotet, i tan molt dolcet, superdolç. Li dona un punt molt bo, Vam acabar-se-lo de menjar i anem a menjar-se l'últim, que a mi és el que menys m'agrada. Però si jo mai l'he provat, Sí, a mi és el que més m'agrada. I per últim, també m'he emplatat ja, com vegeu, la meitat per a cada un. Este porta a baetxo, igual, un toig, tomata, porta pisto i allioli. Us hauria de dir-vos molt important. He canviat tots els plats, per què? Per a que no se mesclen els sabors. Molts restaurants i bons ni ho fan això. I n'hi ha que fer-ho, Perquè al final quan se mengem mesclem els sabors i no ho notem. Anem a provar-lo, jo crec que a mi este mai l'he provat, que vaig a dir-ho. Aquest és el meu preferit. Anem a provar-lo, com està. Porta allioli. La baetxo li dona allioli. És un allioli molt suau, no pica quasi res.
Molt suau, Lo que fa no se mata, no mata el sabor de lava hecho, No. per res, és molt suau, també el fan eixe, perquè ho sapigueu, l'allioli. Pues m'ha sorprès, mai l'havia provat jo, però m'ha sorprès molt carinyo. L'allioli està super cremós, Molt. Ja t'ho diria, este és el millor. Jo mai m'he menjat per l'allioli. A veure, estan tots bons. Ara que a mi este m'encanta. És un abaixo de molta qualitat, és l'abaixo de les tres, és el mateix. L'únic que he fet de diferents maneres. I ara us dic una cosa. Jo mai l'havia provat però jo crec que este guanya, El número 1 ficaria En el 2 el pisto i en el 3 el de ceba. O sigui, a mi el de ceba m'agrada molt. No l'havia provat mai. I tu com ho faries, carinyo? Quin dia que ficaries tu? D'estres que hem provat. Jo l'uno este. El 1 és L'allioli. el segon, La ceba. i el tercer, el de tomata. Sí. Pensaven els 3 mig quilo. Ja veus. 490 grams, fica-s'hi el paper, mireu. Mig quilo, i cama 250 grams, però n'he que dir una altra cosa, Jo me dono compte que quan el pesen, la tomata, no la pesen, vull dir, fiquen el trosset, la tomata o el que tinga per damunt, i després li afligeixen un poc més de tomateta, que això no ho pesen. Això sí que me dono compte jo que ho fan, No sé si ho fan així a tot el món, jo crec que sí, N'he que dir-ho tot, que és un puesto de molta qualitat. Anem a comprar poquet a poquet més cosetes, anem a provar guildes, que les fan ells totes, anem a provar també les mondoglis d'haver hecho, que també les fan ells, també fan un pepito, Pepitos de veres. rebosaet i fregidet de nou, que està en titaina per dins, del cabanyal. Titaina o pisto? No, jo juré que és titana del cabanyal el que porta, Ja la veuré quan se'l metge, ja ho mirarem. També provarem la titana del cabanyal, que és... les ensaladilles que fan 3 tipus d'ensaladilles. Una d'elles, no és casolana, que m'ho digué, ja quan la comprem us diré quina és. I què més té, carinyo? Què més cosetes té? Formatges, també Sí, té. però això no fan ells, vull dir. Ja, però que també tenen formatge. Home, sí, tenen olives, tenen formatges, tenen haba hecho, Conserves. tenen conserves de la marca Airpack, ojo, Airpack, que això no és qualsevol tonteria. Tenen oli també beluga, tenen també pa tostat i pan feo, que això és un espectacle, aquest pa tostat de cristal i el pan feo, que això és d'Albacete, no? D'un poble d'Albacete, que això no ho compte si és un pa bo i important. Del horno Jesús. Sí, del horno Jesús, ja no me'n recordava. Anchoas també, que no m'han recordat, que les anchoas el que fan és el següent, les compren en bidons de Santoña i així les soben, les neteixen i les venen per qualitats. L'anchoa és la mateixa, l'únic que canvia és que són unes més grossetes o més llarguetes. Ja anem provant, si no me'n estan d'acord, que m'hi xarres el tintero. També tenen ahumà, salmó... Sí, també. Però nosaltres el que anem a provar exactament és el que fan ells, Sobretot perquè les conserves d'això no tenen misteri, és comprar-la i prou, i obrir-la. Però anem a provar sobretot el que fan ells. Ara acabem de menjar i poquet a poquet, jo pensava avui que ens van anar a però no m'han quedat en gana, que sé, carinyo. Ja, però no patiu que... Podríem haver comprat una ensaladilla correcte. o un tipus d'ensala o algo. Sí, però no patiu que comprarem més tot el que queda. No oblideu suscriure-se en el canal i donar like i compartir-lo. Ja estem ja en 500, ja vam aplegar els 500. L'únic que ens falta són les 3.000 hores, que sols en tinguem quasi 500. Així que mireu molts vídeos, per favor, que m'ajudareu molt al canal.